la teva feina? Bé, jo la que més m'agrada de la meva feina sou vosaltres, sense cap dubte. Estar amb els nens i disfrutar d'estar amb vosaltres, perquè estar amb vosaltres és el millor del semestre, perquè després reunions amb els mestres, reunions amb els papàs, ja m'estic més estar amb vosaltres. Per què vas triar Joan Mas? Perquè m'agrada moltíssim. Perquè m'agraden molt els nens, perquè m'agrada molt ensenyar i de ben petita ja tenia molt clar que volia ser mestra. Per això quan vaig acabar, primer vaig acabar primària, el que fes vosaltres, després vaig anar a l'institut i de l'institut me'n vaig anar a viure a Palma, on vaig estudiar la carrera de mestra. I m'agrada. Com és la teva feina? Bueno, la meva feina, a part de venir, el que vosaltres sabeu que és estar aquí, ensenyar-vos tot el que jo sé, a darrere de tot això hi ha la feina de preparar-me les classes, na Petra i jo cada setmana m'orgull una estoneta per preparar què farem, com ho farem i per què ho farem. Per exemple, hi vam aprendre de submariner i m'haurem preparat com ho havíem d'explicar, d'acord? I a part de programar molt, després, abans de les vacances, segur que sempre hem d'avaluar si ho heu après o no ho heu après. Per això qualque vegada fem aquestes proves petites, a veure si ho heu entès les coses. I després les reunions a la directora, a la cap d'estudis. A on t'agradaria fer feina? Bé, jo fa molt d'anys, quan vaig començar a fer feina, feia feina a una escola petita, on només hi havia 11 nens. 11 nens mesclats. Hi havia un parell que tenien 6 anys, un parell que tenien 7 anys, 2 que tenien 3 anys, i me va agradar molt fer feina en aquesta escola, perquè va ser molt divertit. Era una escola amb 11 nens, a la colònia de Sant Pere, sabeu on és? A de vora Artà. Què t'agradaria ser quan eres mestre? Bé, quan vaig començar a fer de mestre, el que m'agradava més és el que ho he dit abans, estar amb nens, conèixer... Clar, jo no havia fet mai feina de mestre, no sabia si m'agradaria o no, perquè una cosa és quan estudiam i després una altra cosa és quan m'apliquem dins d'una classe amb tant de nens. I me va encantar. Me va encantar estar amb els nens, ensenyar-los de coses. A més, és una feina molt agraïda perquè començàveu que quasi no sabeu res, no sabíeu llegir quan vau començar, que no, quasi. I ara mireu, han passat molt pocs mesos i ja sabeu llegir perfectament. Quina feina t'agradaria més si no fos el mestre? Crec que si no fos mestre